Vicent Andrés Estrellers. Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cas senyor López Picó. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negligentment vessant-te. Ara un muscle, i després el passó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i araps. Què voleu que hi faça? A lamentar l'océ. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres en són partits ben pocs.